Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Avui us portem un conte de cavallers, dracs i roses encantades. Una llegenda molt antiga que els avis dels nostres avis ja explicaven les nits de primavera. La llegenda de Sant Jordi. I així comença el nostre conte. Hi havia una vegada, fa molt de temps, un petit regne envoltat de muntanyes verdes i camps plens de flors. La gent d'aquell regne vivia feliç. Els pagesos treballaven la terra, els nens jugaven pels carrers empedrats i des del castell el rei vetllava perquè no faltés res a ningú. Però un dia, un soroll terrible va ressonar entre les muntanyes. Uaaaaah! Un drac enorme, amb escates fosques com la nit i ulls brillants com dues brases, va aparèixer al llac que hi havia a prop de la vila. El drac era tan gran que quan obria les ales tapava el sol. I quan respirava... flames de foc sortien de la seva boca i cremaven tot el que tocaven. La gent tenia molta por. El drac bramulava cada dia i ningú no gosava sortir de casa. Uaaaaah! Què farem? Deien els uns. Com ens en lliurarem? Deien els altres. Llavors, els savis del regne van tenir una idea. Si li donem de menjar, van dir, potser el drac es calmarà. I així ho van fer. Cada dia portaven 2 ovelles al llac. El drac se les menjava i durant unes hores tot quedava en silenci. Però els dies passaven i les ovelles s'acabaven. Ja no quedaven ovelles, ni cabres, ni vaques. I ara? Va preguntar el poble amb la veu tremolosa. Ara, va dir el rei amb els ulls tristos, haurem de triar una persona. Des d'aquell dia, cada matí es feia un sorteig, un nom escrit en un paperet, una mà tremolosa que el treia d'un cistell. Ningú no volia mirar, ningú no volia escoltar. Fins que un dia el paperet va portar un nom que va fer callar tota la plaça. El nom de la princesa. No! Va cridar el rei. La meva filla no! Però la princesa, que era valenta i tenia el cor ple de bondat, va dir amb veu serena. Pare, si tothom ha acceptat el sorteig, jo també l'he d'acceptar. I aquell matí, la princesa va caminar sola pel sender que portava al llac. El vent li movia els cabells i les flors del camí semblava que s'inclinaven al seu pas, com si li diguessin adéu. La princesa va arribar a la vora del llac. L'aigua estava fosca i quieta, ni un so, ni un moviment. De sobte, l'aigua va començar a borbotejar. Blup, blup, blup. El drac va treure el cap amb les dents esmolades i els ulls fixos en la princesa. Però just en aquell moment... Trotoc, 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 trotoc. El so d'un cavall al galop va ressonar pel camí. La princesa es va girar. Un cavaller jove, amb una armadura que brillava com la plata i una llança llarga a la mà, s'acostava a tota velocitat muntat sobre un cavall blanc. No tingueu por, va cridar el cavaller. Era Sant Jordi. Sant Jordi va saltar del cavall i va plantar-se davant del drac. El drac
va obrir la boca. Clar! Les flames van sortir disparades, però Jordi va alçar l'escut i el foc va relliscar com aigua sobre pedra. El drac va atacar amb les urpes. Jordi va esquivar el cop i va girar amb la llança en l'aire. El drac va tornar a atacar i Jordi va resistir una vegada més. A la tercera embestida, Sant Jordi va agafar la llança amb les dues mans, va córrer cap al drac i li va clavar al costat amb tota la seva força. El drac va fer un últim bramul, va tancar els ulls a poc i va caure a terra, vençut. Llavors va passar una cosa meravellosa. Allà on la sang del drac va tocar la terra, va començar a créixer alguna cosa. Una tija verda, petita i fràgil, va sortir entre les pedres. I a dalt de tot, una rosa vermella, brillant com un rubí, amb pètals suaus que semblaven fets de vellut. Sant Jordi la va collir amb delicadesa i la va oferir a la princesa. «Per a vos», va dir amb un somriure. La princesa va agafar la rosa i va somriure també. Un somriure que valia més que totes les paraules del món. La notícia va córrer com el vent. «El drac ha estat vençut! Un cavaller ens ha salvat! Visca Sant Jordi! Visca!» Tot el poble va sortir als carrers. Hi havia música, rialles i abraçades. El rei, amb llàgrimes als ulls, va abraçar la seva filla i va donar les gràcies a Sant Jordi. I des d'aquell dia, cada any, quan arriba la primavera i els rosers floreixen, la gent recorda aquella llegenda. I els enamorats es regalen roses, vermelles com la que va néixer de la terra aquell dia. I els qui estimen els contes es regalen llibres, perquè les històries, com les roses, també floreixen dins nostre. I aquest era el conte de Sant Jordi i el drac, un conte antic i màgic que avui ha arribat fins a vosaltres. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí i potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son i si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.